Gràcies, president, diputats, diputades, companys i companyes. Jo avui no hauria de ser aquí per parlar de la proposta de resolució del grup parlamentari de Ciutadans. En primer lloc, pel seu contingut, que pretén, com és habitual, afegir soroll al debat polític. En segon lloc, perquè, malgrat defensin el contrari, avui en dia ja no té vigència. Voler tensionar l'hemicicle i donar continuïtat al relat de la fractura i la divisió són els únics motius que trobo per ser avui aquí davant de tots vostès. Un grup parlamentari que reclama tan insistentment desbloquejar la cambra hauria de ser conscient que no retirar les propostes a temps és una altra forma de bloqueig. Els diputats i les diputades de Ciutadans demanen que el president del Parlament proposi un candidat, i cito, que esté a disposición de dirigirse personalmente a la Cámara para presentar el programa de gobierno que piensa promover. El primer candidat va ser el senyor Carles Puigdemont i van obrir tots els maleters dels cotxes per assegurar-se que no podria ser investit, fent un ridícul magnífic. Sobre el segon candidat, el senyor Jordi Sánchez, ja ens han dit al Comitè de l'ONU que estem vulnerant els seus drets polítics. I els voldria recordar, per si ho han oblidat, que fa dues setmanes érem aquí mateix, en un dia tristíssim, fent el debat d'investidura del senyor Jordi Turull, que avui és a la presó d'Estremera, tancat de forma injusta. Si el jutge Llarena no s'entestés a fer política, a hores d'ara ja tindríem president de la Generalitat i govern. No serien, això sí, ja els ho avanço, del seu gust. Podrien els diputats i les diputades de Ciutadans haver retirat aquesta proposta de resolució per haver quedat obsoleta, però, com deia, prefereixen seguir alimentant la controvèrsia. Li demanaven al president Torrent fa uns dies que comuniqués la seva elecció d'un candidat viable, obviant els tres candidats presentats i donant per fet que aquesta és feina dels grups parlamentaris i no del president. Així doncs, és ben senzill. A la ronda de contactes, presentis com a candidata, senyora Arrimadas. Volem saber quin és el seu programa de govern i com volen desbloquejar la cambra. A aquestes alçades, però, tampoc és que ens estranyi que Ciutadans prioritzi l'atenció i s'alimenti de les engrunes miserables d'un moment d'excepció com el que ens ha tocat viure. Excepció no només a les institucions, excepció no només al carrer. Excepció també en la manca d'empatia i d'humanitat. Aquesta legislatura ha començat sense govern, amb líders empresonats o sota amenaça, amb una judicialització permanent i constant d'un moviment polític i social pacífic i democràtic. I què hi trobem a l'oposició? Hi trobem grups parlamentaris més preocupats per la seva cursa cap a Moncloa que per la situació d'absoluta fragilitat que viu el país. Trobem una falta de respecte institucional que va des del fastigueig quan sona els segadors fins a la instrumentalització del castellà per generar divisió. Jo, com a castellano parlant, com a dona de lletres d'autora de Carmen Martín Gaite i Miguel Delibes, com a amant de la llengua catalana i amb les arrels extremenyes i andaluses com a bandera, em veig en l'obligació de dir-los-ho. El castellà no és el vostre instrument. El castellà no ens ofèn. El castellà no us allunya, per més que aquest sigui el seu objectiu. No cal que forcin les seves intervencions i els seus textos per veure qui se sent més espanyol, més constitucionalista, més oposició. El castellà al Parlament ha estat sempre utilitzat amb uns interessos... amb uns interessos que poc tenen a veure amb el domini de la llengua, i fa pena. No s'amoïnin, poden parlar en català, poden fins i tot parlar català sense negativitzar-lo amb el 3% i el procés. Poden cantar himnes, poden mostrar respecte institucional i no ser maleducat. Ningú els qüestionarà, ningú es confondrà. Poden estar tranquils, estan fent prou mèrits per rascar vots a la dreta espanyola. No cal tanta escenificació, no cal tot això per liderar l'oposició.
El dia 28 de març, fa només uns dies, vostès ens van tornar a fer perdre el temps. Van tornar a tractar una proposta de resolució que bloquejava més que no pas ajudava a sortir de l'atzucac que ens planteja l'Estat. Els vam escoltar. Van exposar els seus motius pels quals el president del Parlament havia de dimitir. I vam sortir del ple amb un president amb més suports que el dia que va ser escollit. No se n'adonen que no arribaran enlloc? No ho veuen que tenint com a nou enemic el president del Parlament no aconseguiran res? Que no ho han entès encara que la força més votada sense suports suficients té poc recorregut i que no els ho resoldrà posar en qüestió la figura del president del Parlament? No poden culpar del resultat de les eleccions del 21D el senyor Roger Torrent. Preguntin-se per què, malgrat presentar-se a unes eleccions il·legítimes i fetes per guanyar, i no ho dic jo, que ho di la senyora Dolores de Cospedal, no van aconseguir a les urnes el que es proposaven. Tota la maquinària pretenia una victòria del constitucionalisme que ha durat el que dura la festa d'una sola nit, l'electoral, la plaça Espanya. I com que les urnes no van poder aconseguir la majoria necessària, ara es dediquen a demanar i exigir. Volen purgar els Mossos, netejar TV3, menystenir el síndic i fer dimitir el president del Parlament. Així és com respecten la diversitat, anul·lant a qui no pensa com vostès? Si no els agrada el que la gent vota, demaneu que us ho afinin. Rescatar peticions com la d'avui, en lloc de retirar-la, ens ho confirma. La política que vostès defensen és una política de terra cremada, de fractura, de confrontació. El relat que fan servir a les campanyes, als mitjans i al carrer és un relat d'alarma i de conflicte. Per això, quan el projecte de la República té en el seu ADN el pacifisme i les urnes, no el saben combatre ni guanyar. Però a vostès la realitat mai no els espatlla el titular. I segueixen alimentant el discurs de la fractura perquè sense això no tenen projecte més enllà de fer-li la competència al seu soci de govern, el senyor M. Rajoy. Contra el seu alarmisme no ens queda altra alternativa. Seguirem, com fins ara, parlant d'un sol poble de Catalunya. Els enfada i espanta, i és normal, perquè entenen erròniament que un sol poble és un poble uniforme. Encara no han entès o no han volgut entendre la diversitat i la riquesa de Catalunya, de la seva ciutadania. Els convido a mirar a l'altra bancada. No tinguin por. Podran veure-hi la pluralitat d'aquest poble que defensem, que no diferencia ni per origen, ni per parla, ni per ideologia. S'equivoquen si pensen que aquest sol poble que molts tenim al cap no els inclou a vostès i als vostres votants, malgrat la seva reticència. Els qui volen Catalunya enfrontada són els mateixos que no s'estimen aquesta pàtria tan petita, somiada per tants. Però no s'amoïnin, els deixem aquí amb les seves propostes demanant dimissions i exigint a tothom la coherència i el respecte que vostès, i aquí en tenim una mostra, no defensen des dels seus escons. Mentrestant, nosaltres, els republicans, no renunciarem mai a la seducció de la que parla sempre l'estimat Jordi Cuixart. Seduir aquells que encara no han descobert que sota tanta demagògia no hi ha res. Seduir aquells que encara no han descobert, nosaltres, les republicanes, combatrem la mentida i el discurs de fractura com fins ara, amb la mà estesa, governant per tothom i sumant cada cop més complicitats dins i fora de Catalunya. Nosaltres, la gent de pau, no renunciarem a res ni ningú, perquè malgrat tot no perdem l'esperança, que és justament el que s'espera de nosaltres. El que voldria el teu adversari, escriu Rebecca Solnit, és que creguessis que no hi ha esperança, que no tens cap mena de poder, que no hi ha raons per actuar, que no pots guanyar. Si alguna cosa ens caracteritza és que persistim i que ens aixequem totes i cadascuna de les vegades que ens ofeguem amb un estat autoritari i repressiu. Si alguna cosa ens caracteritza és que no ens rendim i que quan no trobem la fórmula exacta, junts, com l'1 d'octubre, ens en sortim. I com que vinc també de les lletres com la companya Laura Borràs, les ciutats no canvien ni evolucionen soles ni d'un dia per l'altre. Però, com que deia Mercè Rodoreda, som catalans i jo diria que la tenacitat és la nostra divisa. Moltes gràcies.